Doncs ara sí que sí, és el moment de parlar sobre literatura romàntica 2.0 de Wattpad a New Adult. I per fer-ho m'acompanyen Adrià Guacil, bona tarda. Bona tarda. La Laura Gonzalvo i la Judit Espígol. Tenim una de les nostres ponents que està venint, d'acord? En breus instants la tindrem aquí, que és l'Arantxa Escudero. A Rodalies li ha jugat una mala passada, així que en breus instants la tindrem aquí. Començo presentant-vos, per si encara no els coneixeu, així que anem a posar-hi una mà. Primer de tot tenim la Laura Gonzalvo, aquí a la meva esquerra. Ella va estudiar Humanitats a la Universitat Autònoma i ha treballat de contacontes, d'editora, de redactora, encarregada de comunicació, cap de màrqueting. Hi ha una cosa que no hagis fet a la meva editorial. I al gener de 2020 va sumar també l'etiqueta d'escriptora perquè poc abans que esclatés la pandèmia de Covid-19 va decidir tancar la motxilla d'experiències laborals viscudes i tornar a casa. La tenim aquí. Hola, Arantxa, benvinguda. Un aplaudiment per l'Arantxa, sisplau. Just a temps, estàvem amb les presentacions. Sí, important, quan parleu, recordeu, tenim un micro per cada ponent. A dos ponents. D'acord? Dos ponents per micro. Doncs estàvem presentant a la Laura Gonzalvo, com dèiem, que arrel del confinament i de tancar-se poc abans que arribés la Covid-19 va sorgir la seva primera novel·la, La llista de les coses impossibles, que va guanyar el Premi Carlemany 2021. Felicitats! I que el tenim, com ja haureu vist, a la parada de la llibreria El Gat Pelut, que ens acompanya durant tot el dia, avui en aquesta quarta jornada de joves lectors. Ara sí, presento l'Arantxa, benvinguda. L'Arantxa és Events and Communications Manager de Bookish, ho he pronunciat correctament? Guai. I aquest és un projecte del qual neix Bookish Garage, una col·lecció de literatura young adult per als qui volen viure una experiència completa de lectura. A continuació ens en donarà més detalls i podreu conèixer aquesta iniciativa tan xula. Després tenim a l'Adrià Guacil. Ell cursa estudis literaris. Encara cursa estudis literaris? Ok. No, és que per si teníem mal actualitzat. A la Universitat de Barcelona i s'ha format en escriptura creativa a Escriptori. Escriu des dels 6 anys i el 2020 va publicar la seva primera novel·la, La botiga de vides, finalista del Premi Llibreter 2021 i guanyadora del Premi Ciutat de Badalona de narrativa juvenil. També ha publicat La guerra dels tions i aquest 2023 s'estrena el gènere young adult amb Armaris i barricades que publica Montena. Young adult, o potser hauríem de dir més aviat new adult, com en parlarem. Seria més new adult. New adult, sí, oi? I per últim, però no menys important, tenim a la Judit Espígol. Ella és estudiant d'infermeria, això és correcte, també ho tenim ben actualitzat, però la seva afició continua sent l'escriptura. Va començar a escriure als 13 anys i als 15 es va registrar a la plataforma Wattpad, on va publicar la seva primera trilogia en català anomenada Reasons. Amb 208.000 lectures, Million Reasons és la novel·la de Wattpad en català amb més èxit entre els lectors. I ara per fi, Fanbooks han publicat l'edició en paper. De fet, aquest dimecres va sortir oficialment la segona part en físic, The Reason. Felicitats! I ara sí que sí, comencem amb aquesta taula rodona. Aviso al públic que obrirem ronda de preguntes, així que a banda d'anar tuitejant, recordeu, amb el hashtag quarta jornada de joves lectors, us animo també que penseu alguna pregunta per aquests ponents de luxe. Primera pregunta. Si de cop i volta aterressin al mig de la jornada uns extraterrestres que no sabessin què són els llibres ni la novel·la romàntica, com ens explicaríeu de què van les vostres novel·les, projectes i què és aquest gènere? Bé, començarem per la Judit. És que he vingut des de Girona, hem dormit al cotxe, estic una mica... Si vols sentir la paraula, no pateixis, Vinga, passa paraula. Adrià, t'ha tocat. Sí, agafeu-lo, sí, és on hem passat. Clar, no sé, o sigui, primer els hauríem de preguntar si saben el que són doncs, les històries, no? Suposo que si són una civilització extraterrestre també tindran els seus mites, les seves llegendes. Faig un parèntesis, perdoneu. Coneixeu el Paul Gissing?
El seguiu? Sabeu que té el Salseo Gallego i tot això? Són uns aliens que estan investigant que... Pues sí, una miqueta com els aliens del Polgisse, vaja. Clar. Ostres, doncs... Clar, com els explicarien què són les històries, si saben què són les històries o ja tenen com llegendes que s'expliquen entre ells, doncs no sé. Clar, perquè potser ells no sé si s'enamorarien o si tindrien històries romàntiques o no, però si en tinguessin, doncs suposo que seria homologable, no? El que hem escrit nosaltres amb el que s'expliquen entre ells, però no sé. Diguéssim, conceptes bàsics, per això et dic, coses que no poguessin ser... També una miqueta per la gent que no conegui gaire de què és això de la novel·la romàntica, més enllà també dels tòpics o dels prejudicis. Clar, és que aquí som quatre escriptors, no? I cadascuna de les nostres novel·les tracten una part romàntica, però no només es tracta la història romàntica, no? Clar, jo he llegit el llibre de la Laura, el de l'Esbit, no? L'he fullejat i a més ja l'havia vist a les xarxes, però no només, crec que pel que he vist, no només tractes la història romàntica, sinó que també hi ha el problema d'encaixar a l'institut, també deus tractar potser el tema bullying, sí? Una mica? Vale, no? El tema de tenir uns ideals o uns llistons, jo què sé, al cap, perquè ho hem vist a la tele o a les xarxes socials i voler complir amb això, amb aquestes expectatives que parlen de diversos temes, no? Llavors la novel·la romàntica és possible que la posin així en una estanteria, una novel·la romàntica, i que intentin encabi allà tots els llibres, però en realitat cada novel·la romàntica tracta molts temes diferents i cadascuna és diferent a la seva manera, no? I també, doncs no sé, en una novel·la policíaca també hi ha una relació romàntica, no? Gairebé sempre en totes. O sigui, la novel·la romàntica no és només novel·la romàntica. Clar, exacte, sí. I com definiries la teva novel·la? Clar, jo no la definiria del tot romàntica, sí que és cert que hi ha una història romàntica entre l'Òscar, el David i tots els altres lius seus, no? No sé, també hi ha una part de reivindicació, de cerca de la identitat, de no encaixar a l'institut, llavors també hi ha la part de lluita LGTBI, no? Que està bastant a l'ordre del dia perquè era el mes de juny fins ahir. I llavors, doncs, sí, es tracten altres temes, però sí, aquesta part romàntica, que he dit abans. No només és novel·la romàntica, li podries posar altres etiquetes, igual que en totes les vostres. Molt bé. Em callo ja. Va, Laura, et toca. Vinga, tapa. Sí, en un cas, quedeu-vos allà a la mà i us l'aneu passant, no patiu. Què dic? A mi passa una mica igual com a l'Adrià. O sigui, novel·la romàntica, penses, hi ha d'haver 2 o més persones que tinguin com uns sentiments que és molt difícil, no? Perquè si trenquem com la idea preconcebuda, no? De l'amor romàntic tal com era o és, ara podem posar-li com totes les varietats, no? Perquè poden ser 2 o més persones, una o més relacions, però està clar que l'amor hi és, d'alguna manera, no? I que hi és el sexe també, i llavors la relació entre el sexe i l'amor, com es defineix o com es estableix. En el cas de la meva novel·la, és una història d'amor, perquè hi és, o sigui, hi ha una història d'amor en allà, el que passa que és com l'Adrià, també toca altres temes. En el meu cas, hi ha també la història d'una persona que té un accident i pateix una lesió medular, llavors també hi ha tota aquesta història, llavors també hi ha gent que l'ha venut com a novel·la de superació. Bueno, tampoc crec que sigui una novel·la de superació, però sí que hi ha el cas d'aquest tema, i després és una novel·la de creixement. Crec que la novel·la romàntica juvenil, amb 50.000 cometes, o el new adult, o com vulgui ser, és perquè afecta aquests sentiments en aquesta edat, no? En una edat doncs, entre el final de l'adolescència i els primers anys, que és quan et defineixes una mica amb tot això. Amb tot això, jo avui m'he mirat la definició de new adult, perquè de fet no l'havia buscat mai. He pensat, uala, vaig escriure una novel·la new adult total, sense tenir ni idea que estaves escrivint una novel·la new adult. S'estava preparant la taula i dic, és que la de l'Adrià, no tant perquè el teu protagonista és més jove, però sí que és veritat que és new adult, però és que literalment la teva és definició. Total, perquè posava personatges entre els 17 i els 25, sí.
No sé, anava mirant totes les característiques i deia, ostres, i no ho sabia. I en realitat el que entenc és que és molt universal. El que passa és que és una... No? Jo crec que tothom, al llarg de tota la vida, però sobretot en aquesta edat, doncs pots viure unes històries niu adult superguais, perquè és el que t'està passant en aquest moment, no? Que estàs com adaptant-te a la vida adulta. I llavors passen moltes coses i genera uns sentiments que tant la gent que ho està vivint com la gent que ho rememora, perquè en el meu cas, gent de la meva... Clar, jo soc una mica gran, que tinc 44 anys, quasi 45. També és una època que recordes, no? O sigui, que et porten allà i llavors la recordes i tothom més o menys ha viscut històries o s'hi pot veure reflectida. Tu també ho comentaves abans, no? Que gent més gran que ha llegit la teva novel·la també s'ha vist com reflectida en el procés que va viure. Bueno, no sé si he contestat la pregunta. Sí, has contestat la pregunta, crec que sí. Els aliens que es llegeixin totes les novel·les per entendre que... Exacte. Judit, t'animes? Jo crec que les novel·les romàntiques bàsicament el que tenen és que el fil conductor de la història és l'amor. Sí, amor, sí. Però a part d'això expliquen moltes més coses. Per exemple, en la meva trilogia el fil conductor és l'amor, es veu l'evolució de la parella, però s'expliquen altres coses, com per exemple en el primer institut, la vida adolescent, el bullying, etc. I a partir del segon llibre també ho pots encaixar una miqueta més, com per exemple en el meu cas del llibre, com l'abús sexual, per exemple, o la depressió, l'ansietat, o trastorns mentals. Però la base és l'amor. És el que hem dit, no? La novel·la romàntica pot ser molt més que només novel·la romàntica. Perfecte. I ara, en el teu cas, doncs vens a parlar d'un projecte que també gira al voltant de la novel·la romàntica, però molt més. Sí. Primer vull fer un disclaimer per al meu català, perquè estic aprenent. Porto 9 mesos, llavors faré errors, però... No pateixis. Espaixeu. No pateixis. Jo definiria una romàntica com un tipus de novel·la que parla d'un camí que tots hem fet. Perquè... Que bonica, te la copiaria i te la posaria amb una samarreta, m'agrada aquesta definició. Com ha dit la Judit, per exemple, jo quan he llegit a Dostoyevsky no puc identificar-me amb un rus de segle XIX, la veritat. Però crec que gairebé en altres situacions d'una novel·la romàntica puc trobar alguna cosa en la que sí que em puc sentir identificada. I és això, és un fil conductor que és molt més amigable i diguéssim molt més acollidor per a un tipus de lector que vol sentir-se identificat amb una novel·la i que potser no tingui la sensació de redescobrir el món, sinó una mica més d'apropar-se a una història que sigui apropar. I precisament això és el que vol fer Bookish Crash, apostar totes aquestes històries a gent molt fan que vol viure una experiència molt completa, no? Exacte, nosaltres també, estem una mica farts també de com un cert, no sé com dir-ho ni en castellà ni en català. No pot ser ni en euskera ni res. Estigma? Bona, sí. Sí. Que de vegades tenen les obres romàntiques que és com, això no és literatura. Que és com, què pensaves que la gent deia de la Karenina, per exemple? O sigui, no ho sé, si aquí tenim una foto de la Karenina. Però nosaltres també estàvem farts d'un estigma que té aquesta literatura romàntica i nosaltres volíem celebrar aquest tipus de literatura amb unes caixes que són una celebració en si mateixes d'aquests tropes. O sigui, si tu rebes la caixa, tu veus que tenen complements, calendaris, stickers... Tot és una celebració dels gustos que nosaltres tenim com lectors. Reivindiquem que estem orgullosos d'agradar-nos a aquestes novel·les, no? Exacte. Traiem una mica aquesta idea de no, ho has de llegir però en secret. No, has de llegir-ho al metro amb el teu bucket que posa aquí 3 mesos de M'encanta. De fet, esteu alerta perquè durant el gran sorteig final, que serà la cirereta del pastís d'aquesta quarta jornada, sortejarem una caixa de Bookish Crash i podreu veure de què està parlant. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta. Quin és l'ingredient secret que creieu que fa que la novel·la romàntica sigui tan popular i com és que crea unes comunitats de fans tan fortes? Pot ser, ja que ho heu introduït, que sigui perquè interpel·la tant, perquè són experiències amb les quals podem connectar tantíssim? Què
Què creieu? Quin creieu que és l'ingredient secret? Bueno, jo crec que és una miqueta el que se'n diu en anglès el daydreaming. Daydreaming. És una miqueta com tu vius l'amor, en plan, tothom viu l'amor d'alguna manera, però les novel·les més romàntiques el que tenen és que ho fan una miqueta, a vegades són com molt irreals, que és com, vull que me faci això. Llavors com somies llegir una novel·la, que desitjaries que te passés. Sí, també jo crec que en part això és totalment cert, no? Com aquesta fantasia de "Ai, m'encantaria viure això", o he viscut una cosa i m'agradaria més que hagués sigut com el llibre que no pas com a la vida real, no? Però d'altra banda també hi ha l'altre factor que és que tots ens enamorem, o tots ens... Bueno, no, potser no tots, no? Segurament no tots, però en general la gran majoria de la gent o s'ha enamorat alguna vegada o està enamorat o sap i coneix molt bé que algú està enamorat i com ho ha viscut, no? Llavors és una experiència que podríem considerar més o menys universal. Crec que com que tots ho hem viscut i tots hi podem empatitzar, o gairebé tots, doncs és alguna cosa que ens pot interessar llegir en general, no? O veure en una pel·li. Sí, he provat. Jo crec, perquè en el meu cas la novel·la té una base autobiogràfica, per tant no és com una projecció no? com m'agradaria, no? Sinó és més una cosa que a més vaig publicar ahir a xarxes sobre els referents, no? O sigui que vaig llegir un comentari de la Fe, de la llibreria L'Espolsada, no sé si la coneixeu, que parlava sobre la importància de tenir referents dels que t'hi vegis reflectits, no? I ella en realitat estava parlant de la Pipi. De la Pipi, sí, de la Pipi Casageras, que ja s'havia vist molt reflectida quan era petita perquè tenia pigues. I llavors, amb aquesta cosa tan tonta o tan senzilla, no? Com tenir pigues, es va veure reflectida en el personatge. Ella parlava de que té un fill racialitzat, jo crec que té un fill adoptat, i de la importància de tenir referents a les que t'hi vegis reflectit. Llavors, en el moment en què les novel·les romàntiques o que tenen una història d'amor hi ha també un amor no normatiu, no? O que no és el que estem tan habituats a veure al nostre voltant. Ara està tot molt canviat, no? O sigui, ara hi ha molts referents en realitat, però aquests referents t'ajuden com a sentir-te identificat si no encaixes, que en realitat la majoria de la gent per A o per B no encaixa, perquè tothom som diferents, no? En realitat, i llavors poder tenir tot aquest ventall de diferències. Doncs, per exemple, jo a la novel·la explico una anècdota, apareix una anècdota que el personatge, que es queda en cadira de rodes, esquiava. Llavors, quan esquiava abans de tenir l'accident, havia vist un noi paraplègic esquiar i havia pensat, mira, doncs si et quedes en cadira pots esquiar, no? Doncs és una mica això, o sigui, no? Si tu veus aquests referents, o sigui, jo penso, per exemple, la gent que hagi llegit la meva novel·la, si mai es troba amb una persona que no queda de rodes, o si mai es troba amb una persona, o ell mateix pateix, i ja no té per què ser una lesió medular, potser qualsevol cosa que et faci sortir contra la norma, diu, mira, com allò, i ja tens un referent, no? I llavors ja no t'agafa, no? O quan et New Balance, ja té la novel·la, o tots els casos aquests que vas veient, et van com ampliant els referents que tens. I jo no sé si és l'ingredient que fa que tingui tants... però va una mica amb això, no? Amb sentir-te identificat. I tu què en penses, Aranza? Tu també ets lectora de novel·la romàntica? No. Oh, vaja! No, ho he de dir. Soc defensora de la novel·la romàntica i hem fet una aposta molt forta que ho hem defensat algunes persones del projecte, per això va néixer Bookish Crash, a dins de Bookish, que ja era una subscripció literària més propera a les lectures que jo normalment he fet. Per exemple, a setembre sortirem amb l'Irene Solà, perquè us feu una idea. Pararem nota. Però jo crec, perquè jo sí que quan érem més joves sí que vaig llegir més literatura romàntica, diguéssim, jo sí que no crec que sigui daydreaming, crec que és més projecció dreaming. Vull dir, perquè jo, per exemple, i aquesta és una idea molt personal, però jo quan sé llegir aquestes coses, jo tenia 15 anys. No era una qüestió de voluntat o de no voluntat fer les coses que sortien als llibres. Jo no podia marxar a New York a trobar una feina perquè tenia que provar matemàtiques. Vull dir, ma mare no estava en aquest punt de... Bueno, sí,
Però quan ets adulta, jo crec que sí, m'he descobert a mi mateixa vivint situacions semblants a les que jo havia projectat, diguéssim. Però també, bueno, clar, hi ha una part de fantasia que, per exemple, sí que és diferent. Si jo vull muntar un dragon, doncs això sí que és fantasia total, fins a algun moment que ja no sabem si la tecnologia o la intel·ligència artificial farà alguna cosa. Però crec que són unes coses que són properes i que tu pots imaginar-te a tu mateixa, tot i que ho visquis o no en algun moment, a vivir aquesta situació. És el que ha dit també l'Adrià. Tothom, per exemple, és enamorat, o gairebé tothom, o més o menys ha tingut una situació semblant, i és fàcil trobar-te, projectar-te en les històries que s'estan explicant. I crec que és l'empatia, que és un factor molt fort, i també que jo trobo que és un tipus de literatura que reflexa millor que ninguna, gairebé en aquest moment, els tipus de societat que tenim. Jo trobo que és el gènere, diguéssim, que més ràpid s'ha adaptat i que més ràpid ha inclòs les noves narratives que nosaltres tenim. Crec que encara, per exemple, la literatura més beat o més policíaca, d'altres tipus, li queda encara un camí llarg i dur fins a acollir també tota aquesta... les reivindicacions i... Exacte, sí. Nosaltres, Bookish té la llibreria Libri, que està al carrer Balmes de Barcelona. Sí, que per qui no... La Judit també crec que vas participar. I jo he de reconèixer que jo mateixa estava molt sorprendida per les històries que estaven explicant. Em recordo d'una taula en concret que era de novel·la romàntica i discapacitat, alguna així, em recordo. I era un discurs tan bonic, tan preciós, que parlava de personatges que tenien algun tipus de dificultat, i jo mateixa estava molt sorprendida i estava dient, uau, és que jo no m'ha trobat mai un gènere, un altre tipus de literatura que hagi fet així amb una manera tan bonica i tan preciosa aquesta reivindicació i hagi inclòs aquests personatges. I això crec que també és com fàcil identificar-te amb aquest tipus de literatura. Totalment. Ara, tot just després, parlarem d'això, de com la novel·la romàntica s'ha adaptat, s'ha reinventat, però ara que estàvem parlant de comunitats, volia aprofitar i parar-me a parlar sobre Wattpad. A veure, que aixequi la mà qui llegeixi o hagi escrit o tingui Wattpad al mòbil. Vinga, va, sigueu sincers, Molt bé. La majoria, evidentment. Sí, després la mà o aquesta? Sí. Evidentment, sí, també. Que Wattpad fa molt mal, Wattpad és avui en dia la plataforma de lectura i escriptura més potent. Es va crear el 2006 i actualment compta amb gairebé 100 milions d'usuaris. I jo voldria saber com la vau descobrir i per què creieu que enganxa tant? I començo amb tu, Judit, efectivament, per al·lusions. Jo la vaig descobrir amb After, perquè crec que va ser la primera en sortir de Wattpad en físic, es va fer com aquest boom, fenomen d'After, que va fer molt mal. Disculpa, acosta't bé al micro, que no et sentim. Perfecte. I doncs amb 15 anys em vaig registrar per intentar acabar de llegir-me After, però estava en anglès, llavors no me'l vaig llegir, vaig haver d'esperar, perquè no, amb 15 anys. I vaig començar a escriure allà i això. I per què no s'enganxa tant? Per què és tan addictiu això que dius fa molt mal, Per què? Perquè hi ha molta llibertat d'expressió. I llavors ja et pots trobar amb coses molt fortes que dius, espera't un moment, sisplau, no estic preparada per això. És que com ho explico? Wattpad ha viscut moltes versions. Al principi de tot era molt fanfic. Eren novel·les basades en personatges famosos i històries, etc. Llavors va viure una miqueta el boom de relacionar Wattpad amb novel·les eròtiques de més de 21 anys, etc., que et podies trobar coses molt fortes, molt potents, i durant aquella època això era el que enganxava més a Wattpad. Ara sí que és veritat que s'ha afluixat una miqueta, ja pots trobar molt tipus de coses, però la majoria són novel·les romàntiques i de ciència-ficció. I el que enganxa més de Wattpad jo crec que és, a part d'aquesta llibertat d'expressió, és que és una plataforma gratuïta, ara ja no tant, però segueix sent gratuïta, a menys que tinguis el Pay, que és el Plus, i llavors tu pots escriure, pots llegir de tot, i t'ho pots emportar tot arreu, ho tens al mòbil. És veritat, i és el que dius que hi ha també una versió que és offline.
Que pots llegir-los encara que no tinguis connexió a internet. Sí. Déu-n'hi-do. Adrià, tu ets lector també de Wattpad? No solia llegir a Wattpad. De més gran sí que a vegades hem llegit llibres o sigui, per curiositat, amb les compis de la uni, hem llegit llibres entre tot, a vegades els hem deixat a mitges, però sobretot perquè no sé, ens va picar la curiositat un cop en una festa i vam llegir un llibre que era sobre vampirs gais. I ens va fer molta gràcia i llavors durant un temps era com el nostre hobby, no? Però ja està, no hi havia entrat gaire i ja me'n penedeixo, no? Perquè hi havia bastant de prejudici pel que feia Wattpad, perquè suposo que si al teu entorn ningú llegeix Wattpad ni t'ho recomana, que és el que em va passar a mi, doncs no vaig entrar a la plataforma. Tampoc no he escrit mai fanfics i tampoc no m'han cridat mai l'atenció, però sí que tinc amigues ara, més gran, que sí que han escrit fanfics i alguna fanfic seva sí que he llegit, no? Però no hi he entrat gaire en el món i ara me'n penedeixo molt, no? Perquè doncs potser si hagués entrat en aquest... És que em sento una mica com boomer, no? Com quan els profes... No, en aquest sentit. Clar, o sigui, és com quan va venir el Covid i els profes grans no sabien fer servir el Vivi Collaborate i l'Skype i es van haver d'adaptar ràpidament a les tecnologies. Doncs em passa una mica amb el Wattpad, no? Que, ostres, si hagués entrat abans, doncs potser hauria descobert una comunitat que també era molt lectora i que també li agradava molt escriure, que era el que em passava a mi, i potser, no sé, hauria començat a publicar abans, hauria publicat alguna cosa allà, hauria publicat a través de Wattpad, no ho sé. Però sí que és cert que crec que és el que també deu enganxar, no? M'imagino que és la comunitat, no? Potser, jo què sé, estàs a l'ESO i vius en una bombolleta i ningú més llegeix i ets l'únic friqui de la classe que llegeix, doncs pots entrar a Wattpad i conèixer una comunitat de 100 milions de lectors amb qui pots parlar dels llibres que t'interessen, encara que l'altra persona estigui a l'altra punta del món. No? Crec que està molt guai el fet que les xarxes socials i Wattpad et permetin crear comunitat. I també imagino que des del punt de vista de l'escriptor, també, Judit, tu que escrivies, el xulo és, com has dit tu, Adrià, que tens aquest feedback de que vas escrivint capítol a capítol i la gent literalment et diu immediatament què pensa del que escrius, no? Això, tu que sempre t'havia agradat escriure, va ser un pro, feia una mica d'impressió. No, perquè al final tu escrius a Wattpad, tu penges, si s'ho volen llegir, s'ho llegeixen, no és fàcil. Aquesta és l'actitud, la millor actitud. Llavors també et dic que Wattpad no és una plataforma mitjanament sana, no t'escriuen comentaris dolents perquè no se llegeixen el llibre si no els agrada, llavors... Però sí que també té un punt en contra i és que si agrada la història la gent pot ser molt pesada i pot posar molta pressió i pot anar dient escriu una altra part i tu dius que és que no tinc altra més vida que escriure, sisplau, un moment. Però sí que ajuda molt com a comunicar-te amb la gent, a mostrar-te i doncs això. Que quan anaves escrivint a Wattpad capítol a capítol i et feien comentaris, vas canviar alguna cosa de la història per algun comentari que et van fer? Ai, això per què fas així? Vale. La gent que té molt pla, és molt fidel a ella mateixa, m'encanta. Els lectors abans de publicar en paper, si els lectors que accedien a Wattpad abans potser també van ajudar a la història o alguna cosa així. Per exemple, amb The Reason va ser el que vaig tenir molt més feedback. En un capítol vaig demanar teories, me van explicar un piló de teories, així que podria passar, i no vaig fer cas a ningú. Va, que està el que no s'espera. I la gent me va votar, però bueno. No, però està bé, si no t'ho esperes, no? Jo crec que és com els guionistes de Joc de Trons, no? Que quan es va acabar la 7ª temporada hi havia tot de youtubers que feien teories de no, el Bran Stark és en realitat el rei de la noche, no sé què. I jo crec que es van mirar tots aquests capítols i van dir, doncs res d'això. Farem tot el contrari. Farem tot el que la gent no s'espera, no? Està bé, també està sobre això. Ja també, sí, però... En el teu cas, Laura, també suposo que Wattpad t'ha agafat ja més... No m'ha agafat. No t'ha agafat directament. Però sí que tinc nebodes i que llegeixen i jo trobo que està superbé. I sé que venia com pensant i la meva filla, per exemple, és aficionada al webtoon, que és com la versió per còmic d'això i de fet, la vas a renyar, no? Vols deixar el mòbil d'una vegada? I diu, és que estic llegint còmics. No? Llavors, trobo que està bé perquè tot suma, no? És com...
i que està molt bé llegir de tot i que a tot arreu pots trobar coses bones, dolentes i de tot tipus. I llavors sí que venia pensant en el tema de com a escriptora, no? O sigui, i que ara ho has dit, que això sí que trobo que és com molt guai, que hi hagi un lloc on puguis provar, perquè, clar, quan jo vaig fer COU, i tenia 18 anys, dic, no, jo vull escriure. No, doncs vés-te'n a llegir, vés-te'n a fer filologia i a llegir els grans. Bueno, ja, però és que així no s'aprèn a escriure, s'aprèn a llegir, no? Llavors, en aquella època, costava molt, i llavors m'anava recordant que a la uni, l'altre dia ho vaig trobar, que em vaig mudar l'estiu passat, vaig trobar una caixa que vam fer un fanzine a les de la uni, amb textos nostres i tal, pensant, mira, és la versió, no?, de tot allò, però clar, la vam fer paper, la vam imprimir, vam fer no sé què, i vaig fer una cosa, que era una mica com el, com es diu això, fanfic, sí, perquè era, a mi m'agradava molt, atenció, boomer total, Gabriel García Márquez, i llavors, de 100 años de soledat, vaig fer com un text d'un personatge secundari, vaig dir, mira, és una mica, no? Sí, bueno, era com un text. I el meu pare entenc que és com molt natural començar així. Llavors, tenir un lloc on tens feedback, on ho pots fer, on tens la llibertat de fer-ho, trobo que és molt guai. I després aquest altre punt que tu has dit, de poder llegir coses que els lectors veten. Perquè això és així, o sigui, som una societat molt puritana, no?, en el fons. O sigui, jo recordo quan estava escrivint la meva novel·la, que ja veus, o sigui, i que em deien, no, és que això segons quin editorial no t'ho agafarà mai, no? I dic, ja, però no sé, els personatges tenen 22 anys, no sé, hi ha coses que amb 22 anys, excepte els jocs de la fam, a tot arreu es fan, no sé. Llavors, que abans ho dèiem, dels jocs de la fam, que dius, aquesta gent que s'assassina d'aquesta manera no es toca, és molt estrany. I llavors poder trobar, no?, com un lloc, i crec que la romàntica sempre ha tingut aquest punt, perquè jo me'n recordo d'agafar les novel·les romàntiques cutres de casa de la meva mare i anar fullejant per trobar el lloc, perquè clar, tots busquem una mica això, no?, i sobretot en una determinada edat. Llavors que hi hagi un lloc on això es pugui fer, trobo que estarà superbé. I en el teu cas, Arança, tu també ets lectora de fanfics? No, però la meva companya de pis, 32 anys, és superlectora de Wattpad. I no me volia dir què feia amb el mòbil. I jo vaig dir, què fas amb el mòbil? No, estic llegint. I jo, com estàs llegint? Sisplau, és una llibreria i compra't el llibre. No, és que és... I jo, què és això de Wattpad? I m'ho va explicar. I jo em recordo que vaig pensar, uau, això sí que està bé. Perquè l'altre dia estava a casa de la meva millor amiga de la infància tota la vida i tenia a casa Perdona, se te llama amor. I ho vam agafar, vam obrir qualsevol pàgina del llibre i vam començar a llegir. I ho sento si dic coses que sento malament, però uau, quin fàstic. És un home de 50 i escaig d'anys escrivint com si fos una nena de 16 que de cop s'ha enamorat d'un home gran de 30 i escaig. Però sobretot no és a l'amor, és que ell escriu com si ell fos la protagonista. I estem flipant nosaltres. Uah, que asco, tia, I quan jo vaig a Wattpad, perquè per suposar que ho he curiositat i he mirat i tal, són escriptores, normalment dones molt joves, que s'estan apropant de les seves històries, que l'estan explicant des del seu punt de vista. I això trobo que és increïble. I jo, quan estava creixent, la veritat és que jo no em recordo de tenir aquest tipus de literatura tan propera. És veritat que en 2006 tenia 11 anys, vull dir que ja era, podia llegir coses, però no coneixia Wattpad. Jo crec que no sé si aquí va arribar al 2006, però una cosa més del mercat anglosaxó. Potser. El 2006 és quan va néixer, per tant potser va arribar una mica més tard. Sí, perquè jo... El 2015 o així, quan va sortir After? No, clar, jo hi tenia ja 20... Ja no t'agafar. Però, llavors, confirmem que es pot entrar a Wattpad encara que ja no hagis passat l'adolescència, perquè la dius que la teva companya amb 32 ja llegia. Però, per suposat que pots llegir qualsevol edat, però trobo que és encara més interessant si ets jove. Perquè tu tens un tipus de literatura que tu pots escollir, no només del tipus d'història que vols llegir,
sinó el tipus de veu que vols llegir. I això també de vegades és molt interessant. Que tu pots escollir, no, mira, aquesta noia m'ha interessat perquè l'ha vist a TikTok i trobo que és molt maca. Després té una novel·la que és increïble. Nosaltres, per exemple, a Bookish Crash hem sortit amb 4 llibres de moment. 2 d'ells han sigut primer novel·la Wattpad, que ha sigut 3 mesos de Joana Marcús, i La revelació d'Ariana Godoy. Vull dir que hi ha literatura de qualitat ahí. Bueno, Potser que amagada, però... També pot ser ratllita. Bueno, sabeu què vol dir? No. No, bé. T'ha picat igual, no. Jo també. A Wattpad s'ha fet molt famós un tipus de novel·la on no es diuen el nom d'una protagonista, sinó que és una ratllita perquè entre ell ets tu. I llavors dius com tu de primera. És una història de la Sí, allò de vivir tu pròpia aventura, no? Triar la teva aventura, sí. Llavors poses el teu nom on hi ha ratllita. Interessant, no? Gràcies per il·lustrar-nos. Doncs, com precisament hem dit, avui en dia la majoria de joves llegeixen online a través de plataformes com Wattpad, però, i això és molt curiós, em quedo amb tu, Arantxa, agafa el micro, perquè alhora no dubten a comprar els exemplars en paper quan les editorials aposten per publicar-los, com molt bé has explicat. Creieu que els dos formats són compatibles i també sou team paper o team pantalla? Per suposat que ja soc team paper, clar. Ué. Bueno, però vinc d'on vinguin, treballo on treballo. Però no crec que siguin incompatibles. Jo crec que de fet és una plataforma que democratitza la lectura per part d'editorials i manuscrits que si no mai arribarien als ulls d'un editor o d'un selector editorial. Jo crec que això és el que fa és una plataforma que el que no tingui contactes al sector editorial i pugui fer arribar més fàcilment, diguéssim, el seu manuscrit, tingui una plataforma en la que se pugui llegir. I després, bueno, jo crec que el treball que fa una editorial també és un treball de difusió, de correcció de novel·les a vegades i de promoció d'aquesta novel·la. Però l'escriptura ja està a Wattpad. Després, tu com a autor, jo crec que tu pots escollir, i jo trobo que és més interessant, sí? Estar endarrere, o sigui, tenir a l'esquerra una editorial que et doni suport. Sí, perfecte. Que et doni suport, però jo no crec que siguin compatibles, crec que és una cosa que és un trampolí, diguéssim. Potser, o pots quedar-te ahí si vols. Però tens les dues opcions. Hi ha les opcions que nosaltres pensàvem és el que hem sortit amb aquestes dues que han començat sent novel·les web. Però és molt curiós de que, tot i tenir totes les històries com vulguis al teu mòbil, no? El llibre com a objecte ens segueix resultant molt atractiu. Tu què en penses, Laura? Mira, a mi em passa una cosa. Jo no llegeixo Wattpad, però escolto audiollibres. Que també és com... Jo dic... Són formats, no? O sigui, igual que la butxaca és un format més econòmic i llavors jo escolto audiollibres perquè així aprofito temps, no? Llavors, quan vaig al cotxe, quan camino, quan faig una cosa amb el cap, deixo la cuina, coses d'aquestes, em poso audiollibres. I quan m'ha agradat molt un llibre, el compro. Perquè l'objecte llibre, jo el tinc... És que jo no concebeixo una casa sense llibres, o sigui, i em compro llibres que no llegeixo, i ara he de fer neteja i tinc com un mal de cor perquè dic, si no me l'he llegit en 15 anys no me'l llegiré ara, però jo no, quan molt m'ho llegiré. Llavors l'objecte llibre m'agrada molt, però a banda d'això, perquè sé també que l'autor cobra quan compres el llibre de paper, no? Llavors hi ha un tema també de que escriure costa temps, costa esforç i tal com està organitzat el mercat, la manera que l'autor cobri, que no cobra gaire, és a través de la compra del llibre. I també de les llibreries, i de tot el canal, sí. Hi ha un procés de la taula de l'escriptor fins a per tot arreu. Llavors és igual que les biblioteques, no? O sigui, també agafes llibres a biblioteques, però llavors entenc que tot és com tot un ecosistema en el que podem accedir als llibres de moltes maneres. És veritat que Wattpad pot ser un trampolí o un entrenament però al final el llibre en paper, a part de l'objecte, és com implica moltes coses, no? O sigui, que estan allà posades en aquell objecte. I per tant, tots, no? Tots els formats. I la meva filla, que té 13 anys, quan hi ha un llibre, jo no vull tenir, i llavors el vol tenir i se'l vol posar de cara, que jo li dic, no hi cabran a l'habitació, perquè, clar, tots de cara, no tenim prou paret, però...
Sí, a mi em passa una mica, també m'agrada la cara, també. Sí, alguns sí. I alguns també, Per veure'ls, perquè si no, clar, el llibre, no, el llom és tan petit que a vegades el problema és quan t'agraden molts, llavors has de tenir molts encara. Tu què, Adrià, team paper o team pantalla? Soc team paper, o sigui, m'agrada més llegir paper més que treballo molt amb ordinador, amb pantalla i ja em canso molt ja, més d'escriure o de prendre punts a la uni i de fer treballs ja és molt ordinador i després quan surto de casa no veig de lluny, no? Has de passar una estona i sí que prefereixo el paper. Però sí que és cert que, clar, els escriptors del Wattpad cobreu quan escriu a Wattpad només. Clar, és a dir, és una manera de democratitzar la cultura, està molt bé, no? Però després encara sembla com més precari, no? Ja és precari la cultura en si. Doncs si a més la gent no cobra per escriure, doncs encara és pitjor, perquè segur que l'empresa mare Wattpad segur que cobra per oferir aquests serveis o perquè potser tenen publicitat per allà o ni idea. Llavors, el tema d'arribar a publicar en paper o en e-book també, no? Normalment es publica en paper i en e-book, mai només en e-book, si és una editorial convencional. És una manera també de rebre remuneració i guanyar-te la vida escrivint, no? Que sona molt malament, el de guanyar-se la vida, però clar, al final són moltes hores de feina i també està bé que tu hi guanyis com a escriptor almenys una mica ni que sigui, no? Que és molt poc igualment, però sí. Jo soc team paper, però també haig de dir que team pantalla ajuda a estalviar diners. Team pantalla per la butxaca, no? Per la guardiola. És que exacte, a veure, un llibre val 17 euros i sobretot en la novel·la juvenil New Adult el públic no es pot permetre comprar tants de llibres. Llavors, per exemple, en el meu cas també, els llibres de la Joana Marcos, per exemple, el vaig comprar antes de diciembre, me'l vaig llegir en paper i llavors, com no havia sortit el segon, me'ls vaig llegir a Wattpad. Què passa? Que el segon i el tercer com no em van agradar tant com per comprar-me'ls en paper, però, per exemple, me vaig continuar llegint les seves històries a Wattpad i si treu els que té a Wattpad, aquells me'ls compro segur. Ajuda una miqueta també a dir, vale, aquest llibre m'agrada molt, el vull tenir, me'l compro i t'ajuda també a dir aquest llibre no és suficient, no cal que pagui 17 euros per un llibre, però el puc tenir un altre lloc. I per altra banda, si és compatible o no és compatible, és una mica a la part. Per exemple, en el meu cas, des que el vaig publicar en paper, a Wattpad m'ha pujat molt les visites. I, per exemple, per Sant Jordi me va venir molta gent que havia vist el llibre que no era de Wattpad, que això sí que em va sorprendre molt. Però sí. Déu-n'hi-do. Fascinant. I com ben dit, la novel·la romàntica és un dels gèneres que té més subgèneres i que no para de reinventar-se, precisament per acollir totes les noves inquietuds, reivindicacions. I al nom d'aquesta taula rodona hem mencionat, per exemple, el New Adult, que va néixer el 2009, però que ara està molt de moda. Per qui no ho sàpiga, jo també vaig estar investigant, vaig estar fent els deures, va ser una editorial que buscava nous manuscrits molt concrets i deia per joves de 18 a 25 anys sobre les coses que els hi passin al seu dia a dia. I realment van crear el terme New Adult, però fins fa poc crec que no ha fet aquest boom tan espectacular. I, com hem dit, també hi ha aquests subgèneres dintre de la novel·la romàntica. Quins creieu que són més potents avui en dia? És a dir, per exemple, el New Adult, Young Adult, quins creieu que són aquests subgèneres que ho estan patant més? Fantasia. És veritat, cert. Fantasia romàntica, amb una corta de rosses i espines, no? O és novel·la romàntica New Adult, realista, o és fantasia la major part. Oi que sí? M'agrada molt. No sé per què, m'agrada molt. Tipus, romance entre vampiros. Sí, però això ja ho dic. Sí, però fins i tot més èpica, vull dir, fantasia més èpica, que això, creieu que, no sé si esteu d'acord, crec que està ajudant a acostar gèneres com la fantasia, que fins ara potser només era Senyor dels Anells, o saps, coses més èpiques, més clàssiques, i no, gràcies a aquesta barreja... Té temps això, en realitat. Sí. Perquè aquí jo treballava a Planeta i em van encarregar, o sigui, el segell Essència de Planeta, que és la novel·la romàntica, a l'inici de tot, la primera investigació la vaig fer jo, que no tenia ni idea de novel·la romàntica en aquell moment, que és novel·la romàntica per adult. I aquí
hi ha tota una tradició de novel·la dels Highlanders i tot això, o sigui, com molt èpica, molt de fantasia i tot, o sigui, és un... Aquest cavallositat. Sí, molt feminista també. Llavors, és com un... Jo entenc que en joves és com una herència, no? Després els vampirs sempre, més joves han tingut molt èxit, no? Aquí deu voler dir alguna cosa sobre la nostra cosa més fosca interna, però jo crec que aquesta part, no? És com... El que passa que estava com molt separada del que era la fantasia més masculina, no? Més èpica, més Senyor dels Anells. Sí, la que no hi ha lloc al romanticisme gairebé. No, perquè jo avui estava pensant que és que en realitat crec que hi ha com dos grans gèneres, no? En realitat, el romàntic i l'aventura. O sigui, a mi, per exemple, quan era nena, doncs a mi la novel·la d'aventures, personalment, o sigui, leia el Tresor, que ho sento, però no la vaig poder acabar mai. O sigui, he trobat tan avorrit, o sigui, no... Però és un gènere que i l'altre dia parlàvem de, doncs igual més, no, què passa amb la literatura juvenil més per nous, no? Doncs que igual busquen més aquesta aventura, perquè el Senyor dels Anells és això, és que és todo... També hi ha històries d'amor molt boniques, com la de l'Aragorn, amb l'Arwen... Ja està, no? És molt... I és molt... Els llibres estan més desenvolupada que els llibres. Sí, és veritat. Jo vaig Però és sutil en els llibres, no? És molt... un comentari no de peu de pàgina, vull dir, no... O fins i tot a Harry Potter, perdó, momento Harry Potter, a Harry Potter, a les pel·lícules, a mi m'encanta, però a les pel·lícules, la Ginny, perdoneu, però, o sigui, passa totalment desapercebuda. És la història... Ups, m'agrada. Què? No, en canvi, els llibres té una mica més de lloc. Justícia per la Ginny! Totalment, estava indignada, perquè aquella pel·li era com molt guai, la relació entre aquests, i a la pel·li ho passen com... La pel·li és, te fico dins d'una sala molt Sí. rara, I adiós. és un petó i xau, i som com nòvios, però Però com bé estava dient la Judit, diguéssim que una corte de roses i espines jo crec que ha marcat un abans i després, no? També en un dels subgèneres. Jo crec que va ser més per els Jocs de la Família i Hunter. Jo crec que van ser les sagues que van començar més a protagonitzar les històries d'amor dins de la novel·la de ciència-ficció, on li donaven més protagonisme a l'amor potser que a la ciència-ficció. O sigui, sou Team Pita o Team Gale? No sé. Ok, vale, la Judit no es vol mullar perquè sap que encara hi ha un fandom molt fort darrere d'aquests teams, no? En fi, ok. Però, per exemple, també Crepúsculo. Home. Team Jacob o Team Edward? Ara hi ha la saga Craig, també. Sí. I en el teu cas, Adrià, tu segueixes aquests subgèneres La pregunta quina era? Estàvem parlant sobre quins subgèneres de la literatura romàntica creieu que són més potents avui en dia. Estàvem parlant del New Adult, no? Aquesta Sí, New Adult i Young Adult. Clar, el Young Adult, jo quan vaig conèixer el Young Adult va ser, com heu dit, amb fantasia, amb la Samantha Shannon, l'Era de Huesos, el Naranjo també, no sé si coneixeu, que també és fantasia a tope, clarivident, Naranjo és una mica diferent, no? Però també hi ha aquestes relacions romàntiques i a més molt diverses, no? Perquè no és només tia, també hi ha moltes altres coses, només també com que amb criatures sobrenaturals doncs està molt guai. Però sí que és cert que jo al principi, amb 13 anys, pensava que el Young Adult era bàsicament fantasia, no? I després vaig veure que no, que també hi havia novel·la romàntica exclusivament romàntica o més drama realista, i que al final les novel·les de Crepúsculo vampirs també podrien encabir-se en el subgènere, no? I els vampirs sempre tornen, no? Que sembla com si fos algo com molt actual, però en realitat no, Com el vaquero. Sí, de fet, no menteixo. Entrevista con el vampiro té els seus anys, no? l'Anna Rice, horrible. I a mi m'agrada molt. De fet, no menteixo, durant el dinar que hem fet amb els membres de l'organització i també alguns dels membres del públic, m'he assabentat que l'Ali Hazelwood, l'autora de La hipòtesi de l'amor, traurà a setembre, era setembre-octubre, una novel·la de vampirs. Mare
Arriba. L'onada de vampirs no passa sempre mai. tornen. Sí, el profe que a mi em va fer classes d'escriptura, que també és escriptor, ara ha guanyat el Premi Bertran, és el Jordi Soler. Sí, va ser el meu profe i fa doncs, uns quants anys em va dir mira, la meva gent literària m'ha dit que els vampirs han tornat, o sigui, hauries de posar a escriure coses sobre els vampirs. Això m'ho va dir fa 5 anys o així, sí que ara un altre cop, no? I fa 10 doncs era aquesta postura, no? Jo crec que sempre els acaben agradant, no? Els vampirs et mosseguen el coll, és com si et fan petons al coll, no? Allò que ens agrada tant, doncs, crec que mai deixa de ser atractiu. Llavors, doncs, sí. I el tema de la fantasia, hi ha un adult més, ja per un públic més masculí, tenim el Brandon Sanderson, no, també, que és, no sé si entraria en New Adult o seria fantasia adult en general, no sé, on la ubicaria? No ho sé, jo reconec que no he llegit Brandon Sanderson, ho tinc patent. No ho sé, sí, jo tothom que conec superfan de Brandon. Ai, sí, perdona, digues. Termina que vull dir una cosa. Vale, no, són nois, són amics meus, no? Jo fan tampoc ho soc, no? Potser soc més Joc de Trons, que és més general potser, no? No és... Bueno, no sé. Però potser entraria, Brandon Sanderson entraria en l'estanteria de Joc de Trons, no? No seria igual ni igual. Ja digues. Jo volia dir que, per exemple, sempre plantegem com la literatura romàntica i de fantasia per dones, però jo trobo que, per exemple, aquesta sèrie de The Witcher, que és una sèrie de llibres que és un Geralt de Rivia, d'Andrés. Això és Jack Adult. I és fantasia. I jo és com, nois, no us esteu adonant, però no hi ha molta diferència entre això i Crepúsculo, Doncs també dintre d'aquests subgèneres hi ha el que se'n diu una pila de tropes. I per qui no domini el tema, és a dir, jo també m'incloc, qui són i qui ens coneixeu? És a dir, per qui no conec, què són això dels tropes? Mira, començo per tu, Arantxa, que precisament de Book Express també us centreu molt en això dels tropes. Què són i com són i on trobar-los, com els animals fantàstics? Doncs mira, els tropes són totes aquestes històries que... aquests noms que engloben com un tipus d'història que tenen el mateix core, diguéssim. Enemies to lovers, friends to lovers... Grumpy Sunshine, aquesta me la sé. Sí, i jo crec que, per exemple, Enemies to lovers i friends to lovers són... Enemies to lovers. És el trop, no? Diguéssim. Sí, no, jo soc friends to lovers. Enemies to lovers no m'interessa molt. Ui. Friends to lovers no hi ha tanta tensió. No hi ha Però és tanta tensió. realista. En aquesta cosa que hem dit del daydreaming, és més probable que tu siguis parella d'un amic teu que d'una persona que penses blasta. Per cada cop t'enamoraràs d'una persona que dius és molt estrany. No és fàcilment identificable. No sé. No sé, sóc jo o això sí, els enemies to lovers, és a dir, d'enemics a amants, s'han de fer bé, perquè hi ha moltes vegades que dius en cap moment l'has odiat realment, no, que això no em cola com a un enemies to lovers. No sé, hi ha alguns que crec que s'han de fer bé perquè realment hi hagi aquesta evolució. No sé, tu com ho veus, Judit? Quins són els teus tropes preferits? Aquests, no? Perquè són enemies to lovers. Llavors haig de pensar en enemies to lovers. Evidentment, dius que hi ha més tensió, no? Però també hi ha slow burn, per exemple, que és un altre Sí, trob. però ha d'enganxar molt, l'Slow Burn, perquè si no... I Hazelcat, l'última novel·la, és slow burn. És que no les he llegit. Que és caixa Tinc a de casa, però no les- Sí, jo l'he llegit, és sí. tinc a casa, però no les he llegit. Per qui no sàpiga què és, podem explicar què és, per exemple, el snowboard, què és? És amor que va a poc a poc. En plan, va a poc a poc. O sigui, aquesta tensió, no?, que va creixent, fins que al final, pam, explota. Molt realista, també. Però ha d'enganxar, perquè si no canso, és com molt lento. A mi les històries lentes m'avorreix. La cosa bona és que el títol no enganya ningú. Slow. Has de tenir paciència o no llegir-ho directament, no? I en el teu cas, Adrià, per exemple, tens algun trope preferit o algun que no hem comentat, que coneguis? No tinc cap trope preferit. El que sí que passa a vegades amb Enemies to Lovers és veritat que enganxa molt més que l'Slow segurament, no?
Però clar, al final també és en detriment del realisme, del que et puguis creure de la història, però clar, si t'enganxa i t'agrada i t'atrapa, doncs llavors està genial, no? També el que pot passar, sobretot per algun lector que estigui a l'institut, és que llegeixi un Enemies to Lovers i potser tingui un síndrome una mica de Quijote, que es pensi que la vida és una mica així a l'institut, llavors se n'adoni que en realitat les relacions romàntiques a l'institut, sobretot les primeres, són molt més cutres, molt més fredes, molt més no tan idealitzades potser, no? I que l'Enemies to Lovers, el xaval que et fa bullying, doncs potser al final no s'enrotllarà amb tu, no? Però igualment sí que crec que ha de ser és un gènere que és un truc que enganxa molt més. Potser sí que s'aproparia més al realisme, potser, però dius, quin pal, no? Ja la vida real ja la tenim, prefereixo sortir d'aquí i anar més a una fantasia que no seria amb dracs, no? En aquest cas seria més fantasia romàntica, però més dating, com deia. També està fake dating, per exemple. És a dir, si cites fictícies, l'Ali Hazelwood li encanta les fake dating. Bueno, però que jo crec que això va començar amb la pel·lícula increïble de... Com perder uns 5 dies. Ostres, jo Coneixes tampoc aquesta pel·lícula? Matthew McConaughey i una altra noia que no estàs sola, Aranza. Alguna cosa a afegir, Laura? No. No. Ara aniré buscant, ara que tot el que... Què serà això? Ara totes les coses que llegeixen aniré dient, a veure això, on encaixa d'aquestes coses que han dit. A mi em van dir que la meva era, però no sé el nom en anglès, era de la persona adequada en el moment adequat. No sé si això és un... Em sona. No, això m'ho va comentar una lectora, va dir, és una novel·la d'estes de la pressa. No? Ja ho sé. No sé. Sí, tinc una compilada única que una recerca de sí? Doncs igual sí. No sé si m'estic allà. El que agrada molt també és el que només hi ha un llit. Oh! Forced proximity. Són més experts. Veieu, no, que hem cridat a la gent adequada per fer aquesta taula rodona. Doncs enllaçant també una mica amb el que ha introduït l'Adrià, que parlaves que a vegades això d'idealitzar relacions que no són realistes o en aquest cas tòxiques, la novel·la romàntica també s'ha de dir que ha contribuït, però també ha ajudat a trencar tabús i donar visibilitat a tota mena de col·lectius, com també hem comentat des del principi. Jo us volia preguntar, com convenceríeu aquelles persones que encara arrosseguen prejudicis sobre la novel·la romàntica perquè li donessin una oportunitat al gènere? Allò que dèiem, podem estar orgullosos de dir que llegim novel·la romàntica perquè hi ha molta novel·la romàntica per tots els gustos. Clar, el que has comentat abans, que comentaves a mi, clar, al final és una novel·la, no és un llibre d'autoajuda, no és un manual ni és un manifest com polític, no? És una novel·la i és una història i els personatges seran complexos i segurament no seran, tindran una escala de grisos i faran coses que estan bé, faran coses que estan malament i un personatge que fa coses que estan malament també pot acabar resultant atractiu, no? Hi ha com aquesta contradicció, vull dir que crec que no hi hauria d'haver com una voluntat de ser políticament correcte als llibres perquè estàs fent ficció i estàs intentant apropar-te a la realitat i la realitat és molt complexa, però sí que al final també a vegades ja depèn de com potser algun to que pots intentar tractar. Sí, jo més que res em referia a aquelles novel·les que han romantitzat, per exemple, relacions tòxiques. Clar, sí, però el problema aquest està en el to, no? Clar, a vegades si fas una història d'un professor de 40-50 anys que s'enrotlla amb la seva alumna de 15 és superproblemàtic, no? Però depèn del to amb què ho tractis, no? Hi ha una sèrie que es diu The Teacher, no sé, bueno, no recordo si es diu així o no, però l'actriu és l'actor és el que és el germà de la Trish a Divergente, el Caleb. Sí, aquest és el que fa de teenager. Llavors, és una sèrie sobre la seva professora d'anglès, que és ja adulta, que acaben tenint una relació ells dos, no? I el to jo crec que està molt ben tractat, no? Perquè et mostra totes les problemàtiques que genera una relació amb aquesta diferència d'edat i relació de poder, no? Jo crec que el tema està en el to, com ho tracts, no? Si ho romantitzes tant, com ho fas superidealitzat i no et centres potser en els problemes que es poden derivar d'una relació així, primer de tot que la novel·la ha de ser realista 100%, no? Això, jo crec que està... Bueno, jo vull parlar de la novel·la, de llegir novel·la romàntica en clau feminista.
jo no trobo que el problema sigui les històries d'autor. Totes aquestes històries que estan al voltant estan a tot arreu, estan no només a la novel·la romàntica i històries problemàtiques, estan a tot tipus de relat cultural, diguéssim, de pel·lícules, de la realitat, dels diaris, dels llibres. El problema que de vegades trobem és que això ho ha escrit una dona. I és com, una nena de 15 anys, que és una cosa que és una mica rara. Això no és el problema. I també el problema jo crec que està en quan tu ets lector de novel·la romàntica i no estàs orgullós de dir-ho i d'explicar-ho, jo crec que també això és una mica que està interioritzat com un discurs una mica masclista que té a veure de a mi no m'agraden les coses de dones, jo no soc com les altres noies, jo no llegeixo això, jo llegeixo Dune i m'agrada la ficció. Ok, no ets millor. Pot ser que inclús pitjor. No. Però que està molt interioritzat en aquestes coses que és una literatura cursi i llavors no és una literatura de qualitat. La Jane Austen, per exemple, no va estar ressenyada durant gairebé 50 anys perquè era literatura de dones, estava escrit per dones i era una merda. La novel·la, com mar, era una cosa que no es llegia, era una cosa de dones. Era de segona, i més era de segones directament. Era de segona, era d'això de dones i d'algun tipus d'home amb gustos de dones. De fet, la pròpia Jane Austen se n'en riu a l'abadia de Northanger. Exacte. I jo crec que amb aquest tipus de literatura passa el mateix, que és per què no vols reconèixer que t'agrada llegir històries en les que primer estan identificats, segon, estan escrits per personatges com tu, interpretats, diguéssim, que sigui a les pàgines, per personatges com tu, i que moltes vegades tenen històries de reivindicació, de reivindicació, i que és una mica de discurs misògin, diguéssim, cultural una mica interioritzat que ens passa amb tot tipus de coses i que això és només, res, el que passa. Ara que has parlat, per exemple, de clàssics, Jane Eyre, sense anar més lluny, de Charlotte Brontë, també és un llibre que sembla que sigui només per noies, i no, és que l'hauria de llegir tothom. Que per cert, t'haig de dir, Adrià, que el teu personatge em va guanyar quan va llegir Jane Eyre. Sí, és això, se llegeix i el... Micro. Hi ha un fragment de Jane Eyre que a mi m'agrada molt i el protagonista de la novel·la també, hem coincidit, i llavors doncs, l'agafa de referència, el posa així en una cita i al final acaba sent molt clau també pel llibre, no? Perquè també constantment està fent referència també al Vignasol de Seus, Jane Eyre i algun altre llibre, que també està bé, no? Fer homenatge als clàssics o no clàssics que t'han precedit o que t'han ajudat a escriure, t'han ensenyat a escriure també. Doncs que bé, Laura, faltes tu. Què els diríem a aquelles persones que diuen no és veritat? Clar, clarament té un estigma, no? O sigui, tu dius, és romàntica. Hi ha com una càrrega, no? Aquí. I després és veritat, aquest tema de tot el que té a veure amb dones, no? O que interessa, doncs és probable que t'interessi més això que l'orco de no sé què, no? O sigui, o com a mínim és factible, no? O sigui, no... I després hi ha un altre tema, que és que la literatura, l'amor, és un dels grans temes de la literatura de sempre. O sigui, i en poesia, que era com el género, no, tal, o sigui, era, no sé, la voz a ti de vida, o sigui, és que no sé, o sigui, és sempre... L'amor cortés, això, del segle XIV. Llavors és com molt hipòcrita. I llavors ara confessaré una cosa que no surti d'aquí, que és que jo no havia llegit mai a Germán Màrias. I llavors es va morir, no? I ja vaig dir, joder, tia, no sé si... I vaig llegir... Sí. Però no m'agrada gens. O sigui, no m'agrada gens perquè vaig pensar, és un tio parlant del que senten les dones. I és molt... O sigui, jo hi vaig veure molt poc reconeguda. O sigui, una cosa molt... Igual perquè l'he llegit ara, I em va fer pensar, hòstia, tot de llibres que vaig llegir quan estudiava a la universitat, potser ara a mi no em passarien al film. Saps? Ara mateix jo crec que detectaria coses que en aquella època que llegia més homes, no? I ara que he començat a llegir més dones, en tots els gèneres, no només en romàntica, no? Però Madame Bovary. Clar, imagina't. Se nota la ningú, aquest és un home. Pensant, no? O sigui, llavors és aquesta postura de l'escriptor sensible
que se sap posar en la pell de la dona, hola, o sigui, no hi havia dones per parlar del que senten les dones, no? Us entenc i ho compro, però també dic, defensem, trenquem una llança a favor de que... De Javier María és pobra, no? No dic això, no, sinó que també pots escriure de realitats que no són properes a tu des del respecte, si t'informes i comences... No té res a veure, però que et vinc a dir que és un tema que ha sigut tema en la literatura, o sigui, no? L'amor, els sentiments de les dones, La de tot. Celestina, jo dic que és fake dating. La Celestina és fake titular. Uau! Arnau, tuiteja-ho, això. Sí, però la mateixa història amb l'Eris en comptes de... Perquè és molt universal, no? O sigui, o Julieta, no? O sigui, en realitat, és que és un tema molt... Llavors, però és veritat que encara té un estigma, o sigui, sobretot quan diuen romàntica, no? I a mi m'ha passat, d'escriure algun postgrad, i també és que aquest tipus d'història a mi no m'interessa. Jo però léete-la, si no ho saps, no? I Aquestes de Romeo i Julieta, jo crec que... Micro, si no sentim la gravació. Això que has dit, per exemple, de Romeo i Julieta, jo crec que també et passa perquè jo he tingut converses amb companys d'estudis i tot això, que hem parlat de Shakespeare i m'han dit a mi m'ha agradat tot de Shakespeare, menys Romeo y Julieta, que és com, perquè és romàntic, però ¿quién te has creído que eres para poner en duda William Shakespeare? Flipat. Però clar, perquè és literatura romàntica i és com, no tots, menys això. Macbeth. Reiria. Romeo y Julieta, una cosa reiria. No, jo crec que... Jo també soc una persona que normalment dic, jo no soc una gran lectora de novel·la romàntica, però sí és veritat que és qüestió de trobar la novel·la romàntica que t'enganxi, perquè hi ha algunes que sí que m'han frapat, però haig de trobar aquella que realment m'atrapi. I passa una cosa amb els gèneres, no només amb la romàntica, jo crec, però amb la romàntica, la novel·la policíaca, la fantasia... Has de trobar A l'autor. vegades, i també, com a mínim em passa, que llegeixo de tot, però de vegades, entremig de coses, el gènere, no sé, és que et fa ballar més el cap, no? Imagina't que has llegit com una novel·la molt... que t'ha remogut molt i després dius, i ara que començo? Doncs mira, llegeixo una novel·la romàntica o una policíaca que sé, no sé, són com gèneres, el gènere jo trobo que t'hi pots sentir molt còmode també, com entre altres coses, no? Per no estar sempre com en coses superexistencials i superprofundes. No sé, és una idea o com a mínim em funciona. També. Judit, tu què recomanaries? Què diríem a la gent? Perquè s'animi a llegir novel·la romàntica? Perquè trenqui aquests prejudicis? O per què hauríem de llegir la teva novel·la directament? Per què creus que s'ho passarà bé? És que no sé. També el que dèiem, potser també per desconnectar, per connectar amb temes que et toquin de prop, per passar el seu, bàsicament, també és vàlid, En el meu cas, per exemple, deia abans, ell ha dit que la majoria d'històries de novel·les al final acaben sent ficció. Però també t'haig de dir fins a quin punt és ficció. Fins a quin punt normalitzes un abús sexual, per exemple, a les novel·les. O relacions tòxiques. Perquè jo, per exemple, vaig créixer llegint After. Amb 14 anys vaig llegir After. Llavors jo tenia com molt normalitzat que una relació bonica era la que tenia en Harry i la Tessa. Que dius, això sisplau, fora de la meva vida. No vull tocar-ho mai. I això. És a dir, llegim novel·la romàntica sempre amb esperit crític, vull dir, sempre hem de ser lectors crítics, i jo conec molta gent que diu, a mi m'agrada After, però sé que el que estic llegint és tòxic, sé que això no ho vull a la meva vida, però m'ho passo bé perquè em fa gaudir, m'agrada la intriga i el salseu, però ho sé diferenciar. Jo m'he llegit 3 cops la saga sencera. Però jo no trobo aquest discurs autocrític, diguem, amb les lectures amb altres gèneres. És que això està perfecte. És que jo no trobo que ningú llegeix a Truman Capote i digui m'he llegit a Sangre Fria, però des d'una perspectiva que jo sé que això... mai, vull dir, que també jo s'ha de reivindicar com la mirada tan crítica que hi ha sobre les teves pròpies lectures. Clar, suposo que també al ser literatura romàntica juvenil, clar, estem parlant de persones això que poden influenciar-se molt fàcilment, llavors clar, has d'anar amb peus de ploma encara És més, el no? senyor de les mosques, que és juvenil, Jo no diria que és juvenil, no és una novel·la gaire. Però tampoc hem de pensar que la gent jove és tonta i que no sabrà dir, veure, localitzar aquestes relacions tòxiques i pensar per si mateixa que és tòxic i que no ens agrada, no? Però tenim una persona de 14 anys que no ha vist com aquesta
Clar, sí, però per això és el que deies el to, no? Si el to és idealitzar aquesta relació, clar, ja te l'està plantejant com el millor que et pot passar. Si el to és plantejar, o sigui, els problemes que em poden sortir, doncs potser també és d'alguna manera, si t'ho mostra, ja pots acabar de localitzar. O sigui, entenc el que voleu dir. És a dir, és important que si llegim aquestes novel·les, potser... Perquè, mira, una vegada em van preguntar, jo dinamitzo clubs de lectura juvenil, i em preguntaven unes dinamitzadores, ja, però si volen llegir After, al club de lectura, l'hem de llegir? Dic, aviam, el llegiran igualment. Ja sigui a través de Wattpad, a través del paper, el llegiran. El més important és que tinguin algú al costat que els faci reflexionar sobre el que estan llegint, no? I els ajudi a tenir aquest esperit crític. Vull dir, al final l'important és això, és que el lector sàpiga diferenciar-ho. I també és important que hi hagin altres novel·les, com les vostres, que també mostrin altres punts de vista. No? Vull dir que en aquest sentit... Mira, ara m'heu fet pensar, per mi. Hem d'anar a les preguntes del públic, si vols volar el comentari, però volia obrir, abans que ens estem quedant ja sense temps, volia obrir la ronda de preguntes. Si teniu algun dubte, qüestió, etc., aprofiteu, que ho hem dit pel principi. Jo sé que el primer i trencar el gel a vegades costa una miqueta. Si no, jo tinc algunes preguntes ràpides preparades. Alguna pregunta, no? Us llenço aquestes preguntes express, us donaré una segona oportunitat perquè si voleu us penseu en alguna pregunta. I, bueno, si vols fer una reflexió, Laura? Sí, fes-la. La faig molt ràpid. Jo vaig llegir Demian, de Hermann Hesse, en primera carrera. I se l'havia llegit ja tothom. No me'n recordo de res. O sigui, si soc sincera, no me'n recordo de res. Però recordo que me'l vaig llegir i vaig pensar, això és una mica xungo, no? I llavors vaig buscar i vaig dir que era mig nazi, en Hermann Hesse, no? O sigui, i vaig pensar, que fort, perquè tothom me'n parla. Llavors, també està... Jo no crec que sigui un problema si l'hagués llegit abans, no? Perquè igual després arribes a aquesta mateixa conclusió, no? De, ostres, això ho he vist després. Però vull dir que passava en Hermann Hesse, també, saps? Bukowski, o sigui, la mateixa. Bueno, no, Bukowski és Els nois estaven llegint... Sí, Bukowski és molt gel. Els nois estaven llegint Bukowski. Doncs vinga, preguntes express, Ara sí, necessito preguntes molt ràpides. Començaré per la Judit, d'acord? Fem una ronda així ràpida. Sense pensar-vos-ho gaire. Quin va ser el vostre primer crash literari? Com ho deia? Pot ser el llibre. No, era el de Hopeless. Va ser el primer llibre que em vaig llegir de romàntica que va ser... M'agrada molt. Algú diria de com es deia? Holden. Deia Holden. Això, Holden. Ok. Adrià? No ho sé, o sigui, el primer no me'n recordo, però va ser un crash literari Holden Caulfield de Vigilant al Camp de Seu. Sí. Però crec que perquè, tot i que sigui superimperfecte, crec que quan te llegeixes, no sé, crec que la seva et pot enamorar, encara que sigui una mica xungo. Hòstia, és una cosa molt més xunga, Aviam. O sigui, el germà gran dels Hollister. Uau! No us podeu arribar a llegir. Això per mi era... Oh, sí. Vinga, jo també ho diré molt petiteta, però és que crec que és el meu primer, em vaig enamorar de Tintín. Ho sento. No sé, periodista, aventurer, casa't amb mi, gràcies. Segona pregunta, Llampé. Preferiríeu convertir-vos en el protagonista del vostre últim llibre o poder-lo conèixer en persona a la vida real? I en el cas de la dansa, l'últim llibre que hagis llegit. O que hagis escrit. Que he llegit. Sí. És Les Tempestálides, de Georgi Gospodinov, que Uau. ha guanyat el Premi Booker, i conèixer-lo. Conèixer el protagonista? Ok. Laura? Del meu llibre, Sí. és que sóc les dues coses, no? O Ja, és que clar, tens una trampa. perquè la Clara era més o menys jo i el Guim el conec bastant. Jo preferiria conèixer-lo, no convertir-me, conèixer-lo. Ja. Jo igual, perquè és que la pobra la mato una mica. No, Vale, que passa moltes spoiler. coses. La persona passa moltes coses tècniques que no és millor no viure. I quin actor o actriu us agradaria que interpretés el vostre protagonista en una adaptació? Em quedo amb tu, Judit. Posats a triar qualsevol actor del món mundial.
Tens un pressupost il·limitat. Qui t'agradaria que interpretés els teus protagonistes? Jo Pinterest la tinc caracteritzada com la Catherine, la que interpreta el Society, la que ara ha sortit a l'avispa de Marvel, també. Catherine Newton. En plan, a Pinterest la tinc com ella. Ok. No tinc idea. No t'has plantejat? No l'he plantejat. Jo tampoc, però algú que no s'entès gens. Això del protagonista que he dit, el Daniel Brühl, perquè a més és igual que la meva parella, o sigui, és un cas. Perfecte. I per últim, què preferiríeu? No poder escriure fanfiction mai més o no poder llegir-ne? Després de conèixer que hi havia un fanfiction que es deia Sombreverus, que era Severus Snape i el sombrero seleccionador, no llegiu mai. Espera, que he ficat. Això no ho sabeu? Hi ha un fanfiction, és supercurt, us recomano a totes que ho busqueu, perquè canal fina, que és Severus Snape i el sombrero seleccionador. És com gairebé 2 pàrrafos ultra conforts que tu dius, què? Sí, digueu-me, alguns ja n'heu parlat, però quin és el fanfic més pertorbador que heu llegit mai? Perquè és que jo no sé què passa amb els fanfics de Harry Potter, però és que són capaços de traumatitzar-te. Dobby i Lucius Malfoy, que això era problemàtic per totes les bandes. Mira que li estan dient estranys, però... El Malfoy també. I el Dobby. És un enemies to lovers, en tota regla. En tu cas, Laura, escriure fanfiction o no llegir? Jo passo per la no sé per la Ok. Adrià? Jo no escriuré, perquè tampoc no n'he escrit mai i prefereixo llegir-ne. I a banda d'aquell fanfic que ens has dit abans de vampirs gais, algun molt pertorbador que hagis llegit? Amb el qual ens vulguis traumatitzar també a nosaltres? No, hi havia un molt estrany amb el Harry Styles, però és que no me'n recordo. Això és After, perdona, ja existeix, això és After. No, era un altre, però no era tan conegut. Home, jo crec que el meu és top. Sí. Serà molt difícil. Me'l va llegir una amiga un cop que estàvem també a casa seva, però no me'n recordo quin era, però no era tan conegut. I tu, Judit? No, és pertorbador que jo llegi, no l'he llegit, conec la seva existència. Sí, clar, sí. Una amiga, no? Una amiga l'ha llegit. En ple 2020, pandèmia. Un fanfiction d'en Pedro Sánchez amb la Rescata. Ho va escriure el Pedro Sánchez. Ara s'han fet molt famosos els d'en Gavi i els d'en Pedri també. Ah, sí. És que... Els de què? Són dos jugadors de futbol. Gavi Pedri, vale, del Barça. No sé què. Però el més pertorbador jo crec que és el de Pedro Sánchez i la Rescata. És que en quin moment se te podeix escriure aquestes coses? Mare meva. Déu meu, sí. Realment aneu amb cura, amb els fanfics que llegiu perquè us poden traumatitzar de per vida, també ho diem, això. Vinga, i ara sí, última oportunitat. Preguntes al públic? Aprofiteu que teniu aquests autors de categories i aquí també la representant de Bookish Crash, per si voleu saber més informació. Sí, una pregunta. Podem portar-li el micro demà, sisplau, a veure si funciona? Aquest està aquí. A veure, provem sort de fons, si no cridaràs i ja està. No va? Doncs crida, jo dic que repeteixo el que dius. No, mera pregunta. Era més que hi ha com una norma de l'internet que qualsevol cosa que existeixi, qualsevol personatge, hi ha una versió fanfic, una versió de trauma, de lo que sigui, perquè, per exemple, jo el fanfic Més pertorbador? més pertorbador era del Cepillo Colgate 370. Això aquí? No sé si vull saber què és això. Amb un raspall... A veure, ha comentat ja la teoria de que hi ha fanfics de tot a internet que poden traumatitzar en qualsevol moment. I de qualsevol cosa hi ha un fanfic, sí. Jo vaig llegir, no sé si coneixeu... O una versió... O una versió, sí. Seguiu un booktuber que es diu Jack Edwards. Busqueu-lo, té vídeos molt originals i un d'ells és reaccionant a fanfics molt problemàtics. I
i recordo que un fanfic era d'una persona enamorant-se de la taula periòdica. La taula periòdica es convertia, sota el dedic que tu allò buscau, es convertia en una persona real i tenien una història d'amor. En fi, és que allò que és físic. Que ho busqui. En fi, alguna altra pregunta, comentaris? Voleu compartir fanfics foscos? Us escoltem. Si no, ho deixem aquí, doncs. Moltíssimes gràcies als quatre ponents. Un fort aplaudiment, sisplau.